Les tres formes més típiques de perdre l'amor propi en nom de l'amor. Per què aquest vídeo? Doncs perquè quan ens en donem compte de que hem fet alguna d'aquestes tres formes, que l'hem posat en pràctica, doncs és per què jo i per què ho he fet i com és que he sigut tan tonto, tan tonta. Bueno, són supertípiques i qui no les hagi posat mai en pràctica, doncs millor per ell, millor per ella, però quasi tothom en algun moment o altre hi ha caigut en alguna d'aquestes formes de perdre l'amor propi, com dic, no? En nom d'algú superior a mi mateix, no? Que seria l'amor de parella. Una d'elles, la primera, canviar perquè m'estimin. És a dir, bueno, doncs la meva parella té 1.500 queixes sobre mi, o jo sé que li agradaria que fos d'una altra forma, no? I, bueno, doncs canvio la meva forma de ser, intento canviar els meus hàbits, intento posar-me més guapo, més guapa, ser més interessant, tenir una altra actitud davant de les coses. Això no significa que no haguem de canviar coses. Lògicament, no? O sigui, per millorar una relació, el que tampoc podem fer és el no, és que jo sóc així i si no t'agrada, doncs te'n busques una altra, no? Tampoc és això. Està clar que tothom és necessari millorar com a persona, és bo per tots fer canvis, sempre que siguin positius, no només per l'altre, sinó també per mi, no? Però està clar que quan estem en parella, si l'altra persona, doncs, li encantaria que fossis una detallista, doncs no et convertiràs detallista en un dia per l'altre, perquè si no ho ets, no ho ets, però tenir de tant en tant el detall d'intentar, encara que sigui ser detallista, doncs és una manera de dir que penses amb l'altre, no? No només amb tu. Una cosa és intentar millorar la relació, arribar a pactes, a negociacions entre els dos per la convivència, per estar millor en parella, per fer més coses junts, el que sigui, i l'altra és tenir que canviar la meva forma de ser, no? M'haig de tornar més efectiu, més endreçat, més xerraire, més romàntic, més... Bueno, al final haig de canviar tantes coses que si tinc que canviar tant, potser és que a l'altre no li agrado, no? Si haig de ser una altra persona per agradar, és que li agrada a una altra persona. No amb qui està, no? Per tant, una cosa és millorar i l'altra és caure en el vaig a fer tots els canvis que crec que faran que així l'altra persona sí que estigui per mi i sí que m'estimi, no? Això, doncs, no cal dir-ho, que acaba amb l'amor propi de qualsevol, perquè al final no t'està acceptant amb tu, ni t'estan estimant amb tu, no? Estan estimant una idea que l'altra persona té del que li agradaria que fos o de com li agradaria que fos la seva parella. Per tant, és millor que es busqui una altra persona que encaixi més amb aquesta idea que no pas que nosaltres ens amarguem l'existència intentant ser qui no som. Perquè una cosa és millorar i una cosa és l'immobilisme, lògicament, no puc anar per la vida dient no penso fer res, i l'altra és pretendre ser qui no sóc. Per tant, la primera, canviar perquè m'estimin. La segona és quan l'altre és tota la meva vida, és a dir, està clar que la meva parella m'ha de fer feliç, no? Bueno, no té cap obligació ni la responsabilitat de fer-me feliç, però està clar que és lògic, normal i sa que la meva parella em faci feliç. Una altra cosa és que la meva parella sigui el fi últim de la meva felicitat, de la meva existència i de la meva raó de ser, no? Què passa? Que és quan caiem en el... És que sense ella no sé què faria, és que és tota la meva vida, és que és, bueno, el motiu, no?, de la meva felicitat, únic. Això és un problema. Quan caiem en això, què passa? Que el meu benestar depèn d'una altra persona. No pot ser que el meu benestar depengui d'una altra persona única i exclusivament. El meu benestar ha de dependre de mi, no d'un altre. O ha de dependre de diferents àrees, no? És a dir, jo haig de tenir cobertes diverses necessitats com a persona. La realització personal, amistat, família, passions,
temps, oci, no sé, diverses coses, no? No pot ser que si la nostra vida és una casa, per fer-ho així com una metàfora, només hi hagi una biga. No dediqui el meu temps a res més perquè aquella persona és l'únic motiu de la meva felicitat i, per tant, tot depèn d'aquesta biga i si aquesta biga cau, em quedo al zero, no? Què passa quan pensem que l'altra persona és la nostra vida, la fem la única responsable del meu benestar i de la meva felicitat a un nivell una mica obsessiu, no? Que és quan caic en tenir dependència emocional i quan l'altra persona ja no és que em complementi, ja no és que m'aporti, ja és que la necessito, no? Necessito de l'altra persona per ser feliç. Quan faig això, jo m'acabo posant a on? Doncs l'últim lloc no. Més enrere, allà on no veu ningú res, perquè, bueno, doncs ell o ella acaba sent la prioritat màxima, m'oblido de cuidar de mi, de les meves necessitats, de les coses que a mi em fan feliç, fora de la parella, perquè hi ha moltes coses, no?, fora de la parella, i, per tant, és quan perdo el meu amor propi, doncs per això que diem, no? L'altre ho és tot i jo acabo no sent res. I el tercer motiu de perdre l'amor propi, super típic, no? Que és quan intentem retindre a l'altra persona. I això potser és de les que, no sé si passen més o passen més, no sé quines passen més, però jo la veig molt sovint, impacta molt i no és tan difícil que passi, no? I és contradictori, quan dins d'una relació de parella hi ha un dels dos que és el que té que estar sempre doncs, reclamant, demanant passar temps junts, demanant atenció i afecte, demanant doncs això, un espai en comú, és el que sempre està prioritzant, és el que mai fa altres coses per poder dedicar-se més a l'altre, no? És com que hem de suplicar, és com que no, és que hem de suplicar amor. Si jo li tinc d'estar demanant a una altra persona o suplicant que estigui amb mi, que passi temps amb mi, que se me'n recordi de la meva existència, això no és amor. Si ho aconsegueixo, té un regust agre i horrible, no? I si no ho aconsegueixo també, perquè, lògicament, la sensació és de rebuig total i això, doncs, provoca que la meva autoestima caigui en picat. Per tant, si tinc que suplicar amor, és que això no és amor. Si en la meva relació l'única o l'únic que està pendent sóc jo i el que està sempre tenint que estirar amb l'altra persona per passar temps, per veure'ns, per fer coses junts, pel que sigui, sóc jo, no sé amb qui estem tenint la relació, però està clar que amb aquella persona no estic tenint una relació. L'estic tenint jo sola o jo sol i l'altre, doncs, està allà i quan li interessa bé i quan no li interessa, no bé. Aquestes són les tres formes més típiques en les que jo em trobo més o les que he vist més al meu voltant i he patit de falta d'amor propi, no? Per aconseguir tenir una relació amb qui primer deixo de tenir aquesta relació de respecte, de carinyo i d'amor cap a mi, és cap a mi mateix i, per tant, el que acabo aconseguint, doncs, serà una altra cosa, però no és una relació de parella sana. Per tant, ni canviar perquè l'altra persona em vulgui, perquè si tant tinc que canviar és que no sóc la persona que encaixa amb ell o amb ella i no té cap sentit que si no m'estan acceptant, què faig, no? Allà una cosa és millorar o una cosa és canviar algun aspecte que dius, home, és que sí, això ho haig de canviar. L'altra és que jo tingui que convertir-me en un altre. Que l'altre sigui l'única font de felicitat de la meva existència, és a dir, allà està el meu amor, el meu benestar, la meva felicitat, i jo sóc res, no? Perquè està tot fora, està allà. I, per últim, quan tinc que retenir a l'altra persona perquè estigui amb mi, ningú està obligat a estar amb ningú. Si tinc que forçar-ho, és que no.
és que no em val la pena, és que no em farà feliç, és que l'únic que faré és perdre'm a mi mateixa, no? Per por a perdre l'altra persona, el que faré és perdre'm a mi i, a més, mm, després costa recuperar-se, no? Perquè tens que tornar a cultivar aquella autoestima que has perdut per por a perdre l'altre. La solució, la de sempre, a estimar-me a mi mateix, no? Si jo m'estimo, no necessitaré d'una altra persona per ser feliç. Això no vol dir que l'altra persona no em faci feliç, però no ha de ser la única font de la meva felicitat. Així no hi ha dependència. Si jo m'estimo, m'acceptaré i, per tant, no acceptaré a una persona que no m'accepta. Si jo m'estimo, cuidaré de mi i, per tant, és molt probable que m'envolti de persones que cuidin de mi i que realment vulguin passar temps amb mi. I no suplicaré ni imploraré carinyo, ni amor, ni afecte, perquè me'l donaré a mi mateixa, ja no m'envoltaré, o a mi mateix, i ja no m'envoltaré de persones que no em tractin com jo crec que em mereixo. Espero que us hagi servit, espero que ningú de vosaltres estigui passant per alguna d'aquestes tres formes i si esteu passant, doncs us animo a que ho canvieu i a que us recupereu a vosaltres mateixos, que és el més important. Bueno, ja ho sabeu, qualsevol comentari, aquí al vídeo mateix, joesmapallàs.com i ens veiem a la pròxima. Adeu!